Hola a tothom, bona diada de Sant Jordi, que la gaudiu, que la puguem gaudir encara que alguns de nosaltres no hi puguem ser presents, els que són a la presó, els que som a l'exili, que tinguem tots una bona diada de Sant Jordi. És el moment perquè puguem veure amb tota la seva efervescència la creativitat literària, l'impuls editorial que hi ha al nostre país i perquè puguem fer de la cultura, també del regal de la rosa, un dels vehicles d'expressió de la nostra identitat, de la nostra manera, de la nostra voluntat de ser. Fa molts i molts i molts anys que hem convertit el Sant Jordi en una diada de cultura i de fraternitat. Des de fa uns quants anys, també, aquesta diada genuïnament catalana ha traspassat fronteres i és celebrada cada vegada en més llocs del món com una diada dedicada a la literatura. És una de les aportacions que som capaços de fer com a poble i és la manera també que tenim d'explicar com volem ser, de quina manera volem continuar vivint com a catalans, però també oberts al món, i fent de la cultura un dels nostres vectors de construcció de la nostra societat. Que ho celebrem per molts anys i que, malgrat aquesta excepcionalitat en què hem de viure, que continuem celebrant molts i molts anys la Diada de Sant Jordi com una de les grans diades del nostre país, de la nostra estimada Catalunya.